Lluís, com estàs? Doncs una mica desesperat, Samantha. Et vull preguntar si tens algun truc, alguna cosa per mi. Tia, Amb què? doncs perquè jo em vaig criar amb la tele, francament, no? Em deixaven allà davant de la tele veient els dibuixos i pràcticament això és el que feia, bueno, esports, tal qual, però que veia molta tele, tia. Sí, és I ara veritat. mateix em sembla que és com donar-li només de menjar, no sé, a xutxes, no? Tot el dia. Llavors, no vull, però no sé com fer-ho, tia. És com heroïna pels nens, els dibuixos i la tele. I després jo els veig i jo no sé si és que m'he fet gran o flipo, tia, de les Amb coses que què? veuen. Doncs perquè unes em semblen completament masclistes, vamos, passades de voltes. D'altres em sembla que, tia, perquè siguis tia no has d'anar de color fúcsia, rosa. No, no sabia que hi havia tantes variants del color rosa. O sigui, nassos, tio. No sé, em sembla un cliché. Em sembla veure hombres, mujeres i viceversa per a menors d'edat. Home, tens tota la raó, jo crec. L'únic que penso en el descàrrec d'aquestes sèries és que potser no ens influeixen tant, perquè mira, tu i jo hem sortit normals, malgrat que ens vam criar amb sèries pitjors que les d'ara, aigua, segurament. Sí, home, hi Però... ha gent maquíssima que va participar a la Segona Guerra Mundial, però no per això la recomanaria. La veritat és que jo sí que penso que igual van una mica desfasats, no? Vull dir que el món ha canviat ràpidament, sobretot en perspectiva de gènere, no? I tot el tema del sexisme, i potser els dibuixos animats no s'han adaptat a temps. Els clàssics, jo era un fan i encara ho sóc, ho sento, vale? Com els Dry Martinis, que sé que no són bons per la salut, vale? De Doctor Slump, de l'Arale. Mare de Clar, Déu, clar, perquè mare els de veig Déu. ara com un adult. Ja, Allà hi havia pedofília i tot, allò ja era, sí, vamos. és horrible, però eren genials i han ajudat a crear el meu sentit de l'humor. Ara no li donaria a la meva filla. Però, tia, no sé, m'agradaria tenir dibuix. És que no són més progres, no sé el terme, no ho sé, No, Samantha, no sé què no és. sexistes, dibuixos no sexistes. Bona tarda, sóc Samantha Villar. Una nova atracció a Disneyland Resort a Califòrnia ha provocat la polèmica perquè inclou el petó final de la Blancaneus, aquell que totes recordem, el petó del príncep que la treu d'una mena d'estat catatònic en què ha entrat la Blancaneus per l'enverinament amb una poma orquestrat per la seva madrastra. El cas és que el petó que la salva li fa al príncep, o en el llenguatge actual diríem el perpetra, quan ell està inconscient. I això, en el context que vivim, no és un missatge que volem transmetre als nostres fills i filles. De fet, la polèmica ens ha posat al mirall de què estan transmetent els dibuixos animats que veuen les nostres criatures. Són tan masclistes com sospitem? Voldríem veure un canvi a l'animació infantil i més ara, després del col·lapse? Benvinguts. Lluís Quevedo, com estàs? Doncs amb moltes ganes d'aprendre i a veure si podem resoldre parcialment una cosa tan difícil com aquesta. Com a pare, eh? Com a pare, jo també com a mare penso que aquest programa ens anirà tan bé o tan ens posarà una responsabilitat tan elevada, No, també. no, no. Aprendre sempre va I bé. tant, i tant, Aprendre estic no és dolent. totalment d'acord. Mira, em va molt bé tenir aquí a l'estudi la Paula Ginés, o la Paula, Hola, què Hola. Tal? Que és molt més jove que nosaltres, és el nou membre de l'equip. Quants anys tens, Paula? 23. 23, eh? Jo no em costa gens dir la meva edat, que són 45. Podria ser la teva mare, eh? Biològicament, ja podria ser la teva mare. Val, però, pel que veig, no sé si els dibuixos animats que tu has vist són molt diferents dels que jo vaig veure. Jo vaig veure Son Goku, Jo també. petita, tu també l'has vist. Tot Disney, Blancaneus... Jo Disney no, perquè la meva mare va decidir que no em posava Disney. Veus? Però Aquesta podia és... haver estat un carne de canyón per veure Disney. Clar, però quan dius Son Goku, sí. a quina sèrie et refereixes? Bola de drac. Sí, Bola de drac. però a quina et refereixes? A la primera? A quina temporada? A la segona o la tercera? Clar, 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 és que canvia moltíssim. Quina I, de era fet, pitjor? una de les coses que parlarem ara, doncs en quant a sexisme i tal, la primera era molt dura. El Follet Tortuga, al principi, era d'una sexualitat que ara mateix al·lucino que jo... Sí. Bueno, jo tenia 6 anys, 7 anys, 8 anys. Clar.
Déu-n'hi-do. Hauríem de ser monstres, no? O sigui, jo crec que de tot el que vam veure en la nostra infància i totes les hores que mamàvem de televisió... Però jo penso que es porta molt bé, no? S'agafa molt bé de la mà amb allò de, sisplau, baixa l'estanc i compra'm un paquet de Winston. És veritat. Vull dir, eren aquells anys. Exactitud. Sí, tens tota la raó. Jo encara recordo quan es va prohibir. No, ja no puc anar a comprar el tabac perquè ja no me'l venen. Ah, clar. Sí, perquè sóc menor d'edat i està prohibit. A mi això no m'ha passat mai, que m'enviessin a comprar tabac. D'això t'has lliurat, perquè era un rotllazo, mare de Déu. Aviam, arroba després col·lapsa amb doble L. És el nostre nick a les xarxes socials. Podeu llançar aquí els comentaris que vulgueu al respecte del programa d'avui, que va sobre el sexisme als dibuixos animats. I hem arrencat el programa amb aquesta notícia que ens va arribar a primers de mes del que havia passat a Disneyland Resort a Califòrnia. Tota una polèmica al voltant del petó de la Blancaneus, perquè és veritat, escolta, vist avui amb ulls del segle XXI, doncs que fer-li un petó a una noia que està inconscient per salvar-la seria com de la manada, no? Total. Bueno, també hem de dir que estem parlant de treballs de literatura, del folklore, que tenen un significat que no és evident. Vull dir, a la caputxeta no se la menja, a l'àvia de la caputxeta no se la menja i després la vomita un llop. Sinó que hem de tenir en compte... Sí, vull era dir que una metàfora de què? Clar, el problema és que són metàfores i un es pot passar per dalt o per baix. Mira, jo de la Blancaneus no sé si era compte. Molt metafòric, era bastant literal, O sigui, li feia molt... el petó i es despertava. És molt extrapolable, no? Perquè vull dir, allò de menjar-te algú és evident que nosaltres com a persones no menjarem una caputxeta vermella, però fer-li un petó a algú que està adormit potser és més fàcil, no? Ah. Sí, el que vull remarcar, per exemple, és que el context, des del punt de vista de folklore i antropològic de la caputxeta vermella, és una narració que té a veure amb la maduració sexual d'una nena. És cert. Aquesta interpretació no la coneix gaire gent, Això és veritat. Doncs, la caputxeta s'ha analitzat si com un conte de sexualitat, d'iniciació sexual. És una iniciació sexual, el llop et menjarà, has d'anar amb compte, etcètera. Per això és la caputxeta vermella, que no és gratis. També et dic que a mi, fins que no em van explicar això d'adulta, no havia pillat ni patràs, Bueno, perquè així funciona el folklore, perquè t'està transmetent missatges codificats. Llavors, hem de tenir en compte que no estem parlant de la manada con el príncipe azul. Clar. Està molt bé això que dius, Lluís, dels missatges codificats, perquè ara volem parlar amb una pedagoga, que és Núria Pedrós. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Ella és membre de la xarxa d'expertes del Col·legi Oficial de Pedagogia de Catalunya i és participant de l'estudi Sèries infantils, una aproximació d'anàlisi pedagògica. I justament ara estàvem parlant d'aquests missatges codificats que de vegades no són gens obvis, no? I que per tant potser no ens estem adonant del que estem inconscientment rebent, però que clar, quan hi poses perspectiva de gènere a determinades sèries de dibuixos animats, de cop i volta s'obren els ulls, no? I se t'obre un món i dius que li estem inconscientment, quins missatges inconscients estem donant a la infantesa d'avui dia, no? Doncs exactament, tens tota la raó. Què passa? Que a més els dibuixos és el primer... Avui en dia, amb els aparells tecnològics que tenim a la nostra abast, no? Quan són petits, el mòbil, la tablet, el no sé què, i moltes vegades, a vosaltres us haurà passat, que aneu a restaurants o feu... I està la criatura ja en el cotxet, en la cadireta, amb una tablet mirant dibuixos. Sí, és a dir, dibuixos és el seu primer portal. Li diuen el xumet electrònic, avui dia. És el xumet electrònic. Exactament. Exactament. Bé, doncs, els dibuixos són el primer contacte que té aquesta criatura amb el món extern, no? Ell va aprenent moltíssimes coses d'aquest món mitjançant els dibuixos. I com afecten aquests dibuixos al desenvolupament dels infants? Que afecta molt bé, és a dir, ajuden al seu desenvolupament, perquè ajuden en aquest coneixement. El que passa, com tu molt bé has dit abans, és que els adults hem de ser conscients de quins dibuixos li donem perquè fan especial atenció a uns continguts determinats, fins i tot, com molt bé heu dit, indetectables a la mirada dels adults, amb valors que queden amagats amb els bonics dels colors, amb el bonic de les figures, del llenguatge, tal, però hi ha uns valors implícits, i tant que sí. Fins a quin punt els nens imiten el que veuen als dibuixos? Jo hi ha algun exemple que ho tinc claríssim. Jo, per exemple, tinc una lluita a casa, i lluita és la paraula, perquè justament els dibuixos animats, hi ha moltíssims que fomenten la lluita, moltíssims. La qüestió bèl·lica és gairebé intrínseca als dibuixos animats. I jo amb això sí que, clar, els nens juguen després a la lluita i faig... hem de jugar a lluita? Òbviament, si els estan veient, doncs ho reprodueixen. Però en altres ocasions penso, aviam, tots hem vist Superman i no ens tirem pel balcó, aviam si volem.
No? O sigui, fins a quin punt evitem contacte? He de dir que la meva mare perdia la son, amb això que estàs dient. Sí? Jo em disfressava de Superman i em volia llançar tota l'estona i ella tancava les finestres. Ai, Lluís, Déu meu senyor. Clar, o sigui, sí, no? Però fins a quin punt tenim aquesta incidència? Sí, els nens petits i els nens mitjans i els nens una mica més grans imiten moltes de les coses que veuen els dibuixos animats. Mira, exemple d'avui, una criatura de quart de primària, 8-9 anys, ha volgut tancar una capsa amb el cap. O sigui, tenia una capsa posant la tapa i li ha volgut donar un cop amb el cap assegut amb una cadira, no? Ni dret. A quins dibuixos surt això? I quan li hem preguntat, i això on t'ho has vist, en el Tom i el Jerry, estem parlant de dibuixos animats l'any de la Picó. Clar. Estava imitant en Tom, perquè el Tom tancava coses amb el cap. Però és aquest dir, la llei ja de la impenetrabilitat dels cossos encara no li han explicat, clar, pobre nen. Clar, però tu parlaves de lluites, de i tant, els nens sí. reprodueixen les escoles i en el seu joc moltes de les accions que veuen en els dibuixos. I les nenes també, nenes, aquests, hombre, aquests colors, aquests vestits, aquests pentinats, aquestes corones, quan han anat totes amb aquest, amb el d'allò al cap, amb un animaló que portes ara al cap, amb les coronetes de princeses, a veure... Núria, inclús indirectament, oi? Perquè jo recordo que la meva dona i jo érem, crec que ho puc caracteritzar com anti-roses, fúcsies, com a opció, perquè la nena pogués escollir, llavors ens vam negar a aquestes coses i no li deixàvem veure dibuixos quan era molt petita, i quan va començar a anar a la guarderia, ràpidament volia ser princesa i vestida de color rosa. I ella no tenia referents de primera mà, sinó de segona, no? I aquesta socialització d'aquests valors és imparable. Clar, i saps què crec jo també? Que, a veure, nosaltres, com a pares, crec que el que hem de fer és ensenyar que en el món hi ha això. És a dir, què hauríem de fer amb aquests dibuixos? Jo no penso que que la solució sigui en prohibir. No, fem-ho, mirem-ho, però siguem-hi nosaltres al costat. L'adult ha de veure els dibuixos amb aquesta criatura. El que a nosaltres ens ha d'alertar és quan estem en un restaurant, torno a posar l'exemple, i està la criatura, nosaltres estem socialitzant-nos, els adults, i la criatura està tot solet davant d'uns dibuixos que nosaltres no sabem ni quins són, sabem que l'entretenen i que està tranquil, però no sabem què estan transmetent. Si estem al seu costat i li expliquem, mira, hi ha nenes que van de color rosa, però hi ha altres nenes, com la Pipi Capçals Llargues, per exemple, no? O la Bella Maia, o la Peppa Pig, doncs que són altres dibuixos que són més neutres i que fomenten altres tipus de valors. Clar. Nosaltres, els adults... Això és exactament el que jo explico de la lluita, dels dibuixos de la lluita que jo faig. Aviam, no us n'adoneu que mireu dibuixos de lluita i després voleu lluitar? Això diguéssim que desactiva d'alguna manera, no? No, ho estàs fent superbé. Sí, oi? Vale. Pues claro. Gràcies, perquè era una intuïció que tenia i em va molt bé que me la confiris. I sobretot que sapigueu què és el que veuen. Sobretot, no només amb el títol en tenim prou, no, si a veure si és que és la Blancaneus de tota la vida. Bueno, la Blancaneus de tota la vida. La Caputxeta de la vida. Bueno, la Caputxeta de tota la vida. Intentem ensenyar, explicar, fer preguntes perquè la criatura es vagi donant en compte. Heu posat l'exemple de la Blancaneus amb la poma i és que és boníssim. Quan tu els hi preguntes a les nenes, tu et menjaries una poma que et dona una bruixa pel carrer? I clar, és que mira com ho hem dit, però aquesta s'ha tornat... El problema és que la bruixa sí que està desactivada, no? Perquè les bruixes no existeixen a la realitat. Però el petó a una noia estirada... Això sí que existeix. Mira, t'haig de dir una cosa. Corre per YouTube, està per YouTube un petit experiment d'aquests que es fan francès, un petit experiment, que els hi pregunten un seguit de noietes, de nenes, 8, 9, 10, que què preferirien ser? Sí, una noia lletja però molt intel·ligent o una bruixa dolent, o una bruixa maca. I totes trien que volen ser bruixes maques, no creguis. Déu-n'hi-do. Sí, no, crien la bondat davant... Crien... Sí, l'estètica, la bellesa. Sí, està clar. Núria Padrós, pedagoga, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Una abraçada, que vagi molt bé. Bona tarda. Doncs justament d'aquest context, estem parlant de context tota l'estona, no? De com els dibuixos animats reflecteixen el masclisme que hi ha a la societat i també que aquest context de canvi social on el feminisme es va instal·lant cada cop més als espais educatius, a les llars, etc., doncs ens ha de fer també analitzar d'alguna manera un dels fenòmens estrella que triomfa més entre les més petites i els petits, que és, com diem, els dibuixos animats.
Tot i que de vegades hi confiem a cegues, estan lliure de sexisme? Kiteretsu, el cosí més llest d'en Nobita. Atenció a aquesta lletra de la sintonia. L'amor és la flama que truca a la porta. A les noies porta una gran aventura. Soc bonica perquè soc una noieta enamorada. Molt bé. Fantàstic. He vist els estels, n'estic segura. Ole, ja està, sóc una noia bonica perquè estic enamorada. Aquí diu, si vull provocar, ja saps què fer, i la imatge és ella ensenyant el cul d'una banda a l'altra. Molt bé, pintant-se els llavis, també l'he vist. Aquests dibuixos els veies tu i jo no els veia. Sí, he de dir que un dia em vaig sorprendre a mi mateixa escoltant, cantant aquesta melodia, perquè a sobre s'enganxa com una condemnada, no pots parar tot el dia amb tu, jo no m'hi caso, i tota l'estona així. Però que tenia 9 anys, com m'he de casar amb algú amb 9 anys? O sigui, tu vas créixer amb això, eh? Jo vaig créixer amb això, vull dir, jo mirava això de vegades. Però està molt bé que igualment has desenvolupat sentit crític. Aviam, que no està tot perdut. Confiem en que la meva família va tenir alguna cosa a veure, espero. Podria ser. És que no és blanc o negre, és que tot això és molt complicat, perquè després vols ser un adolescent o un adult i ara expressaré una postura que no és la meva 100%, ok? Vull dir, perquè ningú s'espanti. Però estem socialitzant les criatures, a ells i a elles. Sí. I el món dels adults, ara mateix, inclou alguns d'aquests elements que ens fa por veure projectats a nens i nenes. Mm-hmm. Però els inclou. Llavors hem d'anar en compte amb que la nostra solució sigui abstraure, no? Crear una illa deserta, desprovista de valors, a aquests nens i nenes. Perquè el món és el que és. Mm-hmm. Llavors la dificultat és com i quan exposar-los a coses que són realitats i sobretot amb les eines adients perquè puguin defensar-se d'aquesta agressió, no? Perquè puguin escollir, a mi no em va sortir, si volien anar de color rosa o no. Clar. Parlant d'agressions i parlant de sexisme, els dibuixos animats, hem volgut fer una radiografia de les sèries que miren els nostres nens. Les nostres criatures fan comentaris masclistes? Demanen unes joguines o unes altres en funció del gènere que se'ls otorga al néixer? Contribueixen a perpetuar els rols de gènere? Som graciós, divertits, som genial i tothom se'n fa d'amor amb mi. Xin-xan. Si la resposta és sí, no patiu, famílies, que no tot és culpa vostra. Ja podeu treballar el gènere de totes les maneres possibles, educant el feminisme i intentar trencar amb l'estructura patriarcal tant com pugueu, que els estímuls masclistes poden entrar per tot arreu. Només cal que et deixis la porta oberta 2 minuts i ja se t'han colat a casa. I quan dic la porta oberta em refereixo a deixar el comandament a distància a una alçada suficient com perquè el puguin agafar elles i ells i posar doncs allò que els vingui més de gust en aquell moment. Sí, avui parlarem d'entreteniment infantil. Quants missatges que no controlem es poden incrustar als cervellets de les nostres criatures des de que tens tot poderós anomenat televisió. I des d'aquí llancem la pregunta. Hi ha sexisme als dibuixos animats infantils? 3, 2, 1, fire! Hi ha sexisme als dibuixos animats infantils? Sí. Crec que clarament la resposta és sí. I no sóc jo qui ho diu. Segons Sònia Herrera, doctora en comunicació especialitzada en estudis feministes, les evidències parlen per si soles. El vestido de Pepa ha desteñido. La ropa que era blanca ahora es rosa. El rosa no es un buen color para una camiseta de fútbol. Papá Pig vuelve de trabajar. ¡Hola a todos! Papá Pig, tenemos un problemilla y... Luego me lo cuentas. Ahora tengo que irme a jugar al fútbol. Por cierto, ¿y mi camiseta? Aquí. ¡Qué tontería, Pepa! ¿Este es un vestido de mamá? ¿Es rosa? Jo diria que són sexistes, que són racistes, que són capacitistes. Els d'abans i els d'ara. O sigui, que d'entrada jo crec que tenim una tendència, en aquest cas, no? a pensar que, bueno, que hem evolucionat moltíssim i que ara doncs, aquestes coses estan superades i que ja no cal, no? Fins i tot el feminisme. I per fer una radiografia de l'evolució dels dibuixos animats, cal analitzar el fenomen princeses Disney. La primera princesa Disney va ser Blancaneus l'any 1937. Sonreir i cantar. I si bé és cert que han anat evolucionant al llarg de la història, les princeses Disney sempre han seguit un patró comú. Ens ho explica la doctora en comunicació Delicia Aguado, investigadora de la cooperativa Aràdia i experta en el món Disney.
Tenemos un perfil muy marcado que además está súper ligado con lo que entendemos por bueno, pues eso, por feminidad, ¿no? Por feminidad o por, más que por feminidad, por mujer ideal en términos occidentales, ¿no? Son mayoritariamente jóvenes, pues Blancanieves, que es la más joven, tiene 14 años, Elsa creo que llega a los 21, todas tienen una funcionalidad normativa, lo mismo Elsa, pues podríamos hablar de ella que tiene una supracapacidad, pero son todas normativas, la mayoría son blancas y occidentales, respecto a su aspecto físico, pues todas representan el patrón de belleza occidental, ¿no? Y de hecho de forma exagerada, si pensamos en por ejemplo, sus cinturas, que son absolutamente reales, ¿no? Y si pensamos en los dibujos, normalmente a ellos, ¿no? Pues se les ensanchan las espaldas, ¿no? Que es como un símbolo de la masculinidad, pues en las mujeres se juega con la cintura, ¿no? Para hacer esa delgadez totalmente idealizada, y luego pues además están muy adornadas. Fixem-nos-hi, com descriuria una princesa Disney? Us ajudo. Un tret característic que les engloba gairebé totes és la quantitat de maquillatge que porten. Cal també esmentar les cabelleres llargues i precioses que els cauen per l'esquena, els vestits d'infart i, per suposat, que totes estan depilades. I, a més, la majoria tenen unes veus angelicals. Además, la mayoría están solas, ¿no? Casi no tienen relaciones, al menos femeninas, casi todas crecen sin madres, sin hermanas, sin abuelas, sin amigas, y a excepción de Pocahontas, Mérida y Moana, creo que el resto prácticamente tiene como compañero a un personaje, pues normalmente un animal cookie, pequeñito, que también refuerza, ¿no? esa parte femenina, hasta el punto de que muchas veces ese personaje actúa como que de pequeño patriarca, ¿no? Que la intenta llevar por su buen camino. A més, totes són cis i heterosexuals. Y al final, pues, si lo pensamos, a más pureza de estos ejes, más va a ser la concepción binaria y jerarquizada de feminidad, ¿no? Y también de masculinidad. Hola. Wow. Chicas, lo puedo explicar. Veréis. Yo también soy una princesa. Y ahora la pregunta del millón. ¿Todos dan por hecho que tus problemas se solucionan cuando aparece un hombre grande y fuerte? ¡Sí! ¡Es una princesa! Una bona notícia és que a la pel·lícula Ralph rompe internet, les princeses són conscients del sexisme que han patit al llarg dels anys. Una bona estratègia de Disney de fer net i d'alguna manera redimir-se. Però quins són els patrons dels prínceps? Els príncipes pues los van a dibujarse eso, ¿no? Pues de la fuerza, la inteligencia, van a soñar con estatus y reconocimiento, y al final pues para conseguirlo pues no sé, se van a meter en una aventura de forma voluntaria, ¿no? Normalmente con compañeros, con amigos, con mentores, con colegas, y van a conseguir diferentes trofeos. Uno de ellos suele ser pues una princesa que además pues le otorga estatus, ¿no? Le otorga poder. Es decir, el amor pues es un recorrido que lo lleva a lo público. Yo creo que aquí pues con Aladdin, ¿no? Lo entendemos perfectamente, que directamente pues se consigue a la princesa y asciende a sultán. Sovint tendim a pensar que l'entreteniment infantil està lliure de càrrega ideològica, però realment és així? Si pensamos en esa parte del campo mediático ligada a la información, yo qué sé, un periódico, bueno, un informativo de radio, de tele, parece que nos cuesta menos asumir e identificar que bueno, hay una carga ideológica, ¿no? Detrás de ese medio de comunicación. Pero cuando hablamos de esa parte del campo mediático que bueno, más ligada a la ficción, al ocio, ¿no? A ese momento de, bueno, te llegas a casa después de estudiar o de trabajar, te estás en el sofá y te pones una peli o una serie, parece que cuesta más ver que hay ideología detrás. I ara ve la gran pregunta. ¿Com podem saber si els dibuixos que miren les nostres criatures són sexistes? Un element és el quantitatiu, ¿no? Ja... que això és com molt del test de Bechdel, no? Que se'ns va quedar molt curt, no? Però allò de si hi havia personatges femenins, si parlaven entre ells, si parlaven d'alguna cosa que no fos un home, no? Això és eminentment quantitatiu i ens dona poca informació respecte al contingut, no? Jo em fixaria molt en els tipus de tasques que duen a terme aquests personatges. No obstant, sembla que la tendència va cap a millor. Sí. Penso que a mi m'agradaria molt que els canvis fossin més ràpids i que anessin més... Crec que al final l'audiovisual va una mica a remolc de la societat, no? Va...
crec que al carrer estan anant més ràpid, no? Malgrat tots els conflictes, i totes les resistències que hi hagin, però crec que s'estan fent molts més canvis a nivell social que no pas en l'audiovisual que veiem. No? I recorda que el futur serà brillant. Molt bé, aquesta és la radiografia del sexisme als dibuixos animats. I volem parlar ara del que no veiem dels dibuixos animats, dels productors i les productores, si és que n'hi ha, de dibuixos animats. Volem parlar amb l'organització de Mujeres en la Indústria de l'Animación i en concret amb la seva presidenta, que és Miriam Ballesteros. Miriam, buenas tardes. Buenas tardes. El mundo de la animación, ¿hasta qué punto es un mundo de hombres? Bueno, realmente sí que es, vemos... y tenemos esperanza de cambios, sobre todo en las nuevas generaciones o en personas que llevamos tiempo luchando contra el estereotipo de género y haciendo producciones con protagonistas femeninas, pero cuando nos basamos en estudios, nosotros hicimos el informe MIA 2020, uh-huh, en el que analizamos cortometrajes y también analizamos largometrajes, y realmente las mujeres estaban en la pirámide del poder abajo. Es decir, sí que había mujeres, pero no había ni una sola directora de largometraje, estoy hablando, ni una sola guionista, ni una sola música. Entonces, ¿analizaste ¿qué pasa? Los largometrajes y cortometrajes españoles del año 2019, exacto. Toda la producción. 2019. Sí, toda la producción. No pudimos hacer series. Este año estamos haciendo el informe MIA 2021, en el, uh-huh, que vamos a analizar cortometrajes, largometrajes y series. En este caso analizamos primero los roles femeninos en todo, en cortos, largos y series, y hemos cogido el año 2020, estrenos en el año 2020, y además hacemos también análisis de contenido de género, es decir, qué protagonistas, cuánto tiempo aparece chicas en pantalla, qué roles tienen esas chicas. Entonces, hacemos las dos cosas, estudiamos, ya te digo, tanto el rol femenino, es decir, sobre todo el problema que existe es que si no hay mujeres creadoras, si tampoco hay mujeres que decidan qué van a ver nuestros hijos, lógicamente, si somos el 50% de la población, pero el que decide qué se va a ver es un hombre, y el que crea ese contenido es un hombre, pues van a tender a hacer las cosas que a ellos les atraen y las cosas que a ellos les interesan. Claro. Igual que está pasando en ficción, que empieza a haber proyectos liderados por mujeres y que hacen las historias que a ellas les interesan, es necesario que ese cambio también ocurra tanto en los creadores, que se les dé oportunidades a las mujeres para crear sus historias, como en los programadores, es decir, que decidan poner historias de otro tipo, porque ellas les interesan otras cosas, ¿no? Entonces, oye, es algo que necesita un tiempo, digamos, ¿no? Pero respecto, bueno, a los personajes que hablan, que es una de las cosas que también habéis analizado, ¿qué roles juegan los personajes femeninos habitualmente en la animación? Pues desgraciadamente los roles que hacen son muy estereotipados, ¿vale? Aparecen muy poco tiempo en pantalla, normalmente no son protagonistas y siempre tienen un papel relegado, es decir, que ante una, si hay una cosa que resolver o algo que hacer, pues normalmente son los protagonistas femeninos los que dan el primer, perdón, masculinos los que dan el primer paso y los que llevan la voz cantante. Y avisado, digo, no es todo. Ya, habitualmente. En los, sí, cortometrajes, por ejemplo, sí que hay más presencia femenina en los cortometrajes, pero claro, la relevancia que tiene eso en el público es muy pequeña, porque el cortometraje normalmente va a festivales y es un público, digamos, que no tiene acceso la población general, ¿sabes?, ante el cortometraje. En cambio, es importante hacer ese cambio en las emisiones, es decir, en las series básicamente, que es lo que ven los niños, y en los largometrajes que se emiten. Oye, ¿por lo menos hemos superado el síndrome de la pitufina o no? Y expliquemos qué es el síndrome de la pitufina. Pues, desgraciadamente, estamos en ello, pero, sinceramente... Vamos a explicarlo, bueno, para los oyentes que no sepan lo que es. Creo que te refieres al techo de cristal, ¿no? Bueno, es básicamente es este efecto de que en los pitufos, cuando éramos pequeños, había 1,000 pitufos que eran hombres, varones, sí, y la pitufina era una. Ya. Eran 1,000, ¿eh? 1,000 contra una. Digamos que el síndrome de la pitufina lo que hace es que, bueno, las mujeres, como mucho, se representan como algo, o la cuota, ¿no? Tiene que haber algún personaje femenino, sí, o algo exótico, algo particular, ¿no? Pero que la norma general, si no te dicen nada, pues estos son varones. ¿Esto lo estamos superando? ¿Cada vez vamos a mejor o no tanto?
A ver, ¿puedo hablar a nivel personal o a nivel... en el estudio nosotros no hemos analizado ese aspecto, luego no puedo hablar de ello porque no lo hemos estudiado, pero en cuanto a nivel personal, yo, por ejemplo, he hecho series que mis protagonistas siempre han sido chicas, ¿no? Yeah. Como, por ejemplo, Lola y Virginia, que eran dos chicas, Sandra Detective de Cuentos, que era una chica. Además, son personajes femeninos que están alejados del estereotipo, o sea, es decir, ni son bellas, habéis hablado antes que sí tienen cintura, que son súper femeninas, a ver, todo eso está cambiando. Si tú coges el modelo original de Tomb Raider, por ejemplo, que al principio era totalmente Barbie, ¿vale? Uh-huh. Pues muchísimo pecho, muy poca cintura, digamos que poco a poco la están haciendo más adecuada a lo que ven, a lo que es la mujer, ¿no? Entonces yo creo que es importante. O sea, yo no sé exactamente, no puedo asegurarte cuánto tiempo necesitamos, pero sí que es verdad que empieza a haber protagonistas, ya te digo, sobre todo en ficción, pero en animación poco a poco, que son reflejo de lo que es una niña normal. ¿Por qué? Porque las niñas necesitan identificarse con, a ver, que puede ser súper valiente, o puede ser una loca de la vida, o puede ser, es decir, no tiene que ser alguien desastroso y que le va fatal, todo claro, lo contrario. Claro. Pero no tiene por qué, a ver, muchas veces lo que pasa es que lo que se hace es se coge un rol masculino y se le mete un cuerpo femenino, pero realmente no es, o sea, no está reflejando una heroína femenina, sino que está reflejando un estereotipo de heroína ya. Que es un hombre detrás. Ya. Entonces hay que romper un poco con eso, con esas heroínas que son muy masculinas, o sea, que no son realmente un reflejo o que no nos sentimos identificadas con ellas. Yo me planteo, yo como hombre en la conversación, yo no me siento reflejado por los héroes masculinos de los dibujos animados. Yo creo que tenemos un problema de estereotipos bastante generalizado. Obviamente hay un sesgo abrumador y por eso hacemos el programa, pero nadie es el Príncipe Azul, nadie es Hércules, nadie es... O sea, lo que tenemos es un... De nuevo, ¿no? Que ver qué tipo de mensajes les estamos dando a las niñas y a los niños. Claro. A mí una cosa que me encanta, por ejemplo, y que a mi hija le encantaba... Dos cosas. Una es Dora la Exploradora, que es una de las personajes y series que, no sé si, seguro que tiene algo criticable, pero siempre me ha parecido redonda, la mire por donde la mire, maravillosa. Y otra es el buen trabajo que hace la gente de, creo que es Barrio Sésamo, ¿no? De Sesame Street, las animaciones que juegan muy bien y han ido incorporando de una manera bastante pionera la diversidad de raza, género, orientación sexual, en fin. Me parece tremendo. ¿No se puede hacer más de eso? ¿O eso es la excepción que nos permite seguir con la regla? No, es que creo que no es que se pueda hacer algo más, que se debe hacer algo más. Quiero decir, no, en todos los campos, no solamente en preescolar. Sí. ¿Vale? Porque tú has mencionado Dora Exploradora, que es una serie preescolar. Es muy junior, sí. Y Sesame Street, que la que pasa igual, que también es preescolar. Entonces, sí. Es importante que en todas las escalas, ¿vale? En preescolar, sí. Pero ya en audiencias más altas, por ejemplo, sí. En chavales de 6 a 12, sí. Exista otros referentes. Entonces, pero no solamente mujeres, sino otros referentes de otro tipo, ¿sabes? Claro. Que puedan ser homosexuales o que puedan ser, o cualquier otra cosa, o sea, sí, lo que quieran, y que cualquiera de ellos pueda, un niño o una niña, sentirse identificados y, hombre, sin olvidar que hay que divertirse, pasárselo bien, claro. A ver, que una cosa no quita la otra. O sea, claro. Yo soy, quiero decir, nosotros los creadores, o sea, porque yo me considero creadora y me intento, de alguna manera, cambiar eso, pero insisto, no solamente es la labor de los creadores, sino que también es la labor de quien toma las decisiones sobre qué van a ver nuestros hijos y nuestras hijas. Totalmente. ¿No? Es una labor de todos. Que arrimemos un poco el hombro, tanto los padres para elegir ese tipo de programas como la sociedad en general que quiera ver otro tipo de contenido. La responsabilidad es compartida, efectivamente. Miriam, muchísimas gracias. A vosotras. Un saludo. Es Miriam Ballesteros, presidenta de Mujeres en la Industria de la Animación. I no volem parlar de dibuixos animats sense submergir-nos en el món de la programació, de les graelles de programació infantil. Hem volgut saber com és aquest mercat, quin tipus d'oferta infantil hi trobem o si hi ha algun criteri de discriminació de continguts envers el gènere.
El mercat dels dibuixos animats és tot un temazo, ja que hi ha opinions diverses sobre el seu estat actual. I és que, a més, és un mercat canviant, perquè els infants creixen i la societat avança. Per tant, l'entreteniment infantil ha d'evolucionar constantment per poder-se adaptar a les necessitats de cada context. Es un mercado bastante evolucionado. Es un mercado muy particular porque se dirige a un público que cambia muy rápido. Los gustos de los niños prácticamente cada dos años cambian, según van creciendo. Y al mismo tiempo es un mercado que se encuentra muy equilibrado entre agentes comerciales, como son las grandes cadenas de televisión privadas internacionales como Disney o Cartoon Network, ahora las plataformas Netflix, y en el otro fiel de la balanza estarían las cadenas de televisión públicas que tienen un peso muy específico en este tipo de contenidos. I per seguir investigant en el tema que ens concerna avui, no volíem perdre l'oportunitat de preguntar si és un mercat sexista en si mateix. Cada vez menos. Es como la sociedad que le rodea, igual un poquito mejor, o yo quiero pensar que un poquito mejor. I hi ha qui es mostra optimista i hi ha qui no tant. Elodie Mellado, assistent de programació a Filmin i responsable de Filmin Kids. Creo que hay mucha labor por hacer en todos los mercados a nivel de perspectiva de género. Creo que en el de los dibujos animados yo sí que agradecería que hubiera más oferta en cuanto a series que mostraran famílies diverses. Per exemple, dos dels grans dibuixos animats fets a partir de cançons infantils, Cocomelon i Super Jojo, estan protagonitzats per una família clàssica formada per la mare, el pare, tres criatures, de les quals dos nens i una nena, i el gosset. Super Jojo! A més, tenen seqüències en què només veiem la mare fent-se càrrec de les cures i les tasques de la llar, i el pare es presenta com una ajuda. ¿Qué les falta a los dibujos animados? Que fueran familias con diversidad sexual. Sí que es cierto que ahora mismo creo que aún hay un camino por recorrer en este sentido. Però el que volem saber és si hi ha algun criteri basat en la perspectiva feminista que segueixin les plataformes i les televisions en quant a la programació de continguts infantils. Per exemple, el canal infantil de la televisió pública no passa en el test de Bechdel a les sèries d'animació. I què és el test de Bechdel? Doncs és un conjunt de normes per avaluar el masclisme en pel·lícules, sèries, còmics o obres de teatre. De fet, en alguns països com Suècia informen si les pel·lícules que projecten als cinemes compleixen o no els requisits. D'acord, però quins són aquests requisits? Doncs que surtin com a mínim dos personatges femenins i que tinguin nom propi. Que aquests personatges parlin entre elles i que la conversa no tracti sobre un home. I us preguntareu, però hi ha alguna pel·li o sèrie que no passi el test de Bechdel? I tant. Algunes de les més famoses i que, de fet, els infants cada cop mostren més interès per elles. Per exemple, la trilogia original de la Guerra de les Galàxies, El Senyor dels Anells, Avatar, Shrek, Els Caçafantasmes, la saga de Pirates del Carib o les pel·lícules de Harry Potter. És Leviosa, no Leviosa. I ja que estàvem, li hem volgut preguntar al seu director si la programació de Clan està lliure de sexisme. Creo que hoy en día ningún medio de comunicación puede garantizar al 100% que ninguno de sus programas tienen rasgos sexistas. Es algo en lo que llevamos trabajando relativamente muy poquito, es algo que culturalmente llevamos dentro y que muchas veces nos cuesta verlo. Pero yo creo que Clan está bastante libre de contenidos sexistas. ¡Yuhu! Y aún así estamos revisándolos continuamente y de vez en cuando tenemos que retirar algún capítulo, tenemos que retirar algo porque por aportaciones de la audiencia a través del defensor del espectador nos damos cuenta de que hay cosas que igual hace dos años, hace cinco años no veíamos tan graves y ahora mismo pues no vemos aceptables. I parlant de les aportacions de l'audiència, un col·lectiu feminista de Sevilla va demanar a Televisió Espanyola a finals del 2020 la retirada de diversos espais d'animació de la graella del canal infantil Clan, com per exemple La Patrulla Canina, Super Wings, Robocar Poli o Bob Esponja. Els arguments que van donar per reclamar la seva retirada són que els personatges femenins no arriben al 15-20%, solen ser secundaris, vesteixen de rosa i són psicològicament més dèbils.
amb la qual cosa fomenten estereotips i no contribueixen a educar en la igualtat. Hay un día en el que no tengo que ser una princesa. No todas las series tienen que ser una cuestión de porcentajes. Hay historias con mayoría de, personajes femeninos que se tienen que contar así. No tiene sentido de repente ir a un 50-50, porque eso no significa que la serie tenga un mayor valor desde una perspectiva sexista. Hem volgut preguntar això dels percentatges a la Mireia Manent de Rita i Luca, una entitat cultural que organitza un festival de cinema per infants anomenat El meu primer festival. Sempre hi ha un que pesa, dius, bueno, en un cas és un noi, en un cas és una noia, però ha d'estar repartit, no? S'ha de fer aquest esforç de discriminació positiva, sobretot quan les coses no estan normalitzades, no? Quan tot estigui normalitzat, no caldrà fer esforços en aquest sentit, no? Però la lluita feminista va cap aquí, que mentre no hi hagi aquesta igualtat, s'ha d'anar fent aquest esforç, no? De priorització. Ara que ja hem fet un tastet de com funciona la televisió pública i plataformes com Filmin, volem aprofitar per fugir una mica del que fan les grans majors i interessar-nos per projectes com el de Rita i Luca, que arran de programar per aquest festival infantil, ara també programen per altres entitats culturals. A més, des de fa 7 anys, han creat el seu propi segell de distribució de cinema infantil, que es diu Rita i Luca Films. El que fem, doncs, és adquirir els drets de pel·lícules, de curtmetratges, i poder-los explotar, diguem-ne, després a nivell comercial, tant a cinemes com a plataformes VOD, com a DVD, bueno, tots els canals de distribució de les pel·lícules. Són una distribuïdora petita, ja que estrenen 3 o 4 títols l'any, perquè neixen com a entitat de gestió cultural amb una idea molt clara de portar coses noves al món de l'animació infantil. Va néixer amb aquest objectiu, no?, de fer arribar un cinema més divers, a nivell creatiu, a nivell d'orígens geogràfics, no?, a nivell de referents i de valors, no? La nostra reflexió va ser, ostres, el cinema que arriba avui en dia als nens i nenes és un cinema bastant homogeni, de les grans majors, amb bastant estereotipat i com molt homogeni tot, no? Me muero de hambre. Tu no, Angus? Un poco de avena, ¿no? Doncs sembla que un altre món és possible. Estem creant productes que s'adequen tant a les nostres necessitats socials com vitals. I també estem aprenent a corregir coses que fa uns anys potser ens semblaven correctes. Pues te das cuenta de que has hecho cosas hace 2 años que ahora mismo dices, pues igual ahí me equivoco. I ara volem parlar amb una creadora d'una de les sèries més importants, diria jo, i que més anys viu i perviu, perquè encara continua viva, que és Pocoyo. I parlem amb Beli Ramírez. Beli, bona tarda, buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Ella és directora de producció a partir de la 4ª temporada de Pocoyo, que va ser justament quan es va introduir el personatge de Nina, que era un personatge femení. Beli, ¿por qué esta introducción del personaje de Nina respondía a alguna necesidad concreta? Bueno, pues sí, comentar que yo también estuve en la primera temporada cuando se empezó a gestar Pocoyo, ¿vale? Genial, genial. Entonces podemos hacer la comparación todavía mejor. Eso. Entonces, y luego ya luego me contrataron otra vez para la 4ª temporada. Y bueno, la necesidad, bueno, viene un poco cuando empezamos a crear Nina, ya casi habían pasado como 10 años desde que habíamos hecho la primera temporada aproximadamente. Y es una necesidad también de renovar, como siempre, ¿no? Renovar la marca, añadiendo pues un nuevo personaje, y como no, el personaje pues tenía que ser femenino, ¿no? ¿Tenía que serlo también por una cuestión de perspectiva de género o por qué tenía que serlo? Porque, por ambas cosas, es un trabajo que el equipo que estábamos trabajando teníamos la necesidad de que tenía que ser una niña, que también queríamos ver cómo se cuentan las historias a través de los ojos de una niña. Vale, era poco yo, hasta ahora era un niñito, pero bueno, pues llegaba el momento de que una niña también contase sus historias y cómo ve el mundo a esa edad de 0 a 4 añitos. Oye, ¿no? Y hubo debate al respecto de Eli. Eli, recordemos, o para quien no lo sepa, sí, es la amiga, compañera de Pocoyo desde la primera temporada. Es un elefante rosa, que yo por eso siempre he entendido que era una chica, y era femenino, y además siempre estaba poniendo el té. Sí, total. ¿Hubo debate al respecto de si esto era demasiado, o si caía en el sexismo?
No, en un principio no. La verdad es que en ese, desde ese punto de vista, ha sido todo muy, muy blanco, ¿no? Es un niño que simplemente tiene unos amigos imaginarios, que es una elefante rosa y un pato amarillo. Se intentó buscar mucho el contraste. Vale. Y algo original y curioso, y se pensó, el director pensó mucho, trabajaron muchísimo en los personajes y en la relación de los personajes. Y no, y simplemente encontrar ese contraste y que fuese algo que a los niños les llamase la atención. Y cuando decidís que entre en la serie el personaje de Nina, el proceso de creación, los factores a tener en cuenta respecto a su aspecto físico, a su carácter, a las aventuras que va a vivir, ¿también tenían perspectiva de género? Sí, aquí estuvimos, y fue un proceso muy chulo, porque involucramos a mucha gente que, bueno, a todos los que se quisieron involucrar en el equipo creativo de que estaban trabajando allí en ese momento, en la productora, en Cinquia. Les lanzamos un mail convocamos a todos diciendo: vamos a crear un nuevo personaje, quien quiera colaborar y hacer propuestas y contarnos cómo le gustaría que fuese ese personaje, pues os damos, no me acuerdo, ¿no? Pues igual 15, 20 días. Y todos se pusieron a trabajar y recibimos las propuestas de todos los artistas y no artistas, quien quería colaborar. Entonces vimos la visión con los ojos de un montón de gente en el estudio. Y a partir de ahí, claro, luego la decisión ya tiene que ir cogiendo forma cuando el director va tomando decisiones y el productor ejecutivo. Pero sí teníamos, sí que salieron a la palestra, pues por ejemplo, lo típico, pues va vestida de princesita. ¿Y por qué va vestida de princesita? Es que las niñas a esa edad es lo que les llama la atención. Sí, pero no hagamos esto porque igual, ¿sabes? Estamos encasillando y estamos diciendo que todas las niñas tienen que ir, vamos a buscar algo más neutro. Uh-huh. Sí que trabajamos muchísimo y estuvimos pensando en la vestimenta también, en los colores, en aparte cómo visualmente podían encajar con el resto de personajes. También tuvimos muy presente todo lo que tenía que ver con, ¿sabes?, con lo que podíamos aportar y con lo que podíamos normalizar, digamos. Beli, muchísimas gracias por explicarnos todo esto. Es creadora del Pocoyo, directora de producción en la primera y también retomada en la cuarta temporada de Pocoyo. Gracias, un abrazo fuerte. Nada, gracias a ti. Adiós. I com estem molt acostumades a que ens expliquin tot de coses que no podem fer o que no hauríem de fer, hem volgut investigar també alguns dels dibuixos més adequats a nivell de sexisme. Ara que ja sabem que els dibuixos tenen càrrega ideològica, que no sempre estan lliures de sexisme i que les programadores i programadors cada cop vetllen més per la mirada feminista, és lògic que ens preguntem: hi ha alguna sèrie d'animació que sí que podem mirar? Què els podem oferir a les nostres criatures? Doncs no hem volgut deixar de preguntar a les nostres expertes quines sèries o quins dibuixos en recomanen elles. Delicia Aguado, doctora en comunicació audiovisual i investigadora de la cooperativa Aradia. És Estudio Ghibli, en el que encontramos mujeres heroínas en primera plana desde los años 80, ¿no? Si cogemos las pelis del director Hayao Miyazaki, como soy, pues, me da igual, desde Nausicaa, Totoro, la princesa Mononoke, yo dije, creo que serían las más conocidas, Ponyo, todas ellas tienen mujeres en primera plana, que además son muy activas y no están ya aisladas, como decíamos de antes, ¿no? Sin madres, sin hermanas, sino que además, de hecho, ellas van creciendo a lo largo de, bueno, personalmente y a lo largo de la trama, a través de una cadena de favores que suele incluir siempre mujeres, que además de diferentes edades, ¿no? Y posiciones, que eso también es interesante. Introdueix no només dones que surten dels cànons de bellesa normatius, sinó que també desmunta el binomi masculí i femení i la jerarquia en què es situen. És a dir, que a més de fer que les dones i les nenes puguin tenir característiques tradicionalment considerades masculines, dona valor a aquelles que històricament s'han titllat de femenines, és a dir, les revaloritza. Es muy importante, no solo, bueno, pues eso, que las niñas puedan ser activas, que las niñas puedan ser lo que quieran ser, pero también valorar al mundo de los afectos y los cuidados, tanto en hombres como en mujeres, porque, bueno, con el mundo que nos está quedando, parece que es una salida bastante importante. Cal dir, però, que Ghibli, l'animació japonesa en general, tendeix a oblidar altres eixos d'identitat, com la racialització i l'orientació sexual. La Delícia, però, ens ha volgut destacar tres sèries que podem trobar a les principals plataformes. La primera es She-Ra, creada por Noel Stevenson. Atención, cadetes. Vuestra simulación va a empezar. Os cuento de qué va.
Tenéis que atravesar el peligroso bosque susurrante y llegar al corazón de la insurgencia, el Palacio de la Luna Brillante. Vuestra misión es derrotar a la reina de las princesas y liberar el palacio en nombre de Lord Ordak. La segona que ens recomana és Steven Universe, de Cartoon Networks, creada per Rebecca Sugar, una persona que es defineix com a no binària. Las gemas de cristal te ayudan si estás mal. Y no hay complicación que no tenga solución. Por eso el mundo entero hoy confía en granate, amatista, perla y Steven. A més, està construïda des d'unes característiques que podem llegir com femenines i també juga amb les masculinitats. Per exemple, existeix un personatge heroi que físicament és petit i gras, té una pedra rosa, un color que t'endima a lligar amb la feminitat, i no li fa res plorar. I luego quería destacar The Old House, que es la casa búho, que es de Dana Terrance, porque es de Disney. Aquesta sèrie inclou un personatge no binari i una lesbiana. La creadora, Dana Terrace, explica que Disney, al veure que havia introduït dos personatges de la LGTB, es va posar les mans al cap, però finalment va aconseguir introduir-los. La Sònia Herrera, doctora en comunicació audiovisual i especialista en estudis de gènere, també ens ha volgut fer una recomanació. Són uns dibuixos fets per la BBC, si no m'equivoco, que es diuen Eidagi. Harry, no es la hora de... On el protagonista és un gos, bueno, són tots animalons, i és com una mena de cau o de castal amb animals. On ja almenys un dels personatges és adoptat, perquè és un cocodril i la seva mare és una elefanta, o sigui que per tant ja tenim una família diversa i en principi monomarental també, on apareixen per exemple també els avis i les àvies com a element molt nuclear, important de la criança, no? És important socialitzar les cures, implicar a tothom, més enllà fins i tot de la família. I ara ens preguntem, què pensen els infants sobre els rols de gènere? Els hem preguntat què farien si tinguessin el poder de triar com a salvar una princesa en perill, i això és el que han dit. Doncs, si es pogués salvar sola, salvaria sola. La princesa agafa forces per intentar salvar-se i al final ho aconsegueix. Comença a creure en ella i al final s'acaba salvant. Pues en una princesa que, per mi, al revés de la història de Sant Jordi, que la princesa salva el cavaller. Que un dragón la salva? Pues escalar, de sortir escalant. Amb el mòbil... Cries bombes. També volem saber com seria per elles i ells el personatge femení ideal. Valenta. Valenta. Valiente. Valenta. Ràpida. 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 Divertida. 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 Lluitadora. Lluitadora. Amable. Amable i amable. Doncs, creadores i creadors d'animació infantil, així han de ser els personatges femenins. Però la Mireia Manent, de Rita i Luca, ens recorda que també ens hem de fixar en els referents que tenen els nens. Jo crec que els últims anys s'ha donat com molta importància al paper de les nenes en els dibuixos animats i en el cinema en general, i hem passat de tenir nenes princeses, no?, i en papers secundaris a tenir noies protagonistes, lluitadores, valentes, no? Això està molt bé, però ens estem potser oblidant del paper dels nens, no?, que els nens també necessiten nous referents d'actituds, de rols, potser més propers als tradicionalment femenins, no?, com pot ser la cura, l'afecte, no? Potser menys competitius, menys machotes... O sigui, amb els nens també s'ha de fer un treball, jo crec, de presentar uns nens una mica més neutres o més femenins. Creo que soy muy rudo para llorar. Apenas ayer lloraste por las serpientes. Es porque no tienen brazos. Ai, tenim esperança, Lluís Quevedo. Aquí tens, aquella pauta que necessitaves com a pare. Jo també la tinc aquí, els dibuixos que podem ensenyar als nostres fills i filles. Una abraçada forta, Lluís. Una abraçada. Paula Ginés, moltíssimes gràcies per la teva feina. Enhorabona. Fins aviat. Heu escoltat Després del col·lapse, el programa que fem entre el Jordi Vila, Martí Francàs, l'Alejandra Sánchez i la Paula Ginés a la redacció, Cristina Brunyà a la producció, Àngel García és el nostre tècnic i als micròfons i a la direcció del programa, Lluís Quevedo i jo mateixa, Samantha Villar. Que acabeu de passar molt bon dia. Fins aviat.